La instal·lació estava en perfecte estat perquè doncs, això va ser remodelada pels Jocs Olímpics el 92 i no hi havia hagut cap mena de no s'havia detectat doncs, cap mena d'eficiència. Per tant, la instal·lació estava en perfecte estat i no hi havia hagut cap mena de detecció de cap deficiència. Jo penso que quan hi ha una acció atmosfèrica extraordinària com aquesta, doncs sí que es poden buscar raons, però em sembla que la raó última és sempre aquesta excepcionalitat del vent i suposo que s'han afegit aquí, com sempre passa en aquests temes, doncs que s'afegeixen en el mateix moment una pila d'elements doncs, que fa que la tragèdia doncs, es produeixi. Podia haver estat buida la nau, podia doncs, no haver passat per allà doncs, aquest cop de vent, etc. Però...